de la pista fins a la piscina, perquè encara que no hi hagi lliga de waterpolo, sí que parlarem de waterpolo, de natació, perquè avui tenim entre nosaltres el president d'un club centenari, el Club Natació Barcelona, a més a més degà del natació aquí a Barcelona, que a més aquest any compleixen aquests 100 anys d'història. El senyor Sebastià Millans, aquí saludem ara mateix. Bona tarda, senyor Millans. Bona tarda, com estem? Molt bé, gràcies a Déu. Gràcies per haver vingut. Gràcies a vosaltres. Bona tarda. He pogut comprovar que vostè és un home molt popular. Bueno, si ho diuen, senyal que t'accero, si ho diuen. Ha passat per aquí, ha entrat a la televisió i ha saludat un munt de gent. Això sí. I em consta que es passa gran part del dia saludant. Això li vol dir que el Club de Barcelona és un club que és de l'Eco centenari i que tothom coneix el Club de Barcelona i que tothom ve per allà en seguida. 100 anys. 100 anys farem el 10 de novembre de 1907. Déu-n'hi-do, doncs quan un club fa 100 anys és per celebrar, eh? Em fa molta il·lusió, com a president, poder celebrar aquests 100 anys. Pensem una cosa, que aquest club es va fundar un 10 de novembre del 1207. Va ser pel nostre fundador, Bernat Piconell, que va anar passant de mica en mica, va anar passant de 5 mil·límetres, 10 mil·límetres, actualment com estem, a 24 mil·límetres quadrats d'edificació. O sigui que és un gran salt que s'ha fet del club. Club degà d'aquí de Barcelona també, no? Club degà que aquí, amb el club es va fundar la catalana, es va fundar la Federació Espanyola i també es va fundar part del Comitè Olímpic Espanyol. És un club que per mi dic que és molt entranyable, perquè no és per dir-ho, no, però tenim 153 olímpics, que no hi ha cap club que tingui avui en dia 153 olímpics. Tenim 59 títols de Copa guanyats, tenim una Copa d'Europa, una Supercopa d'Europa, tenim 2 Copes de l'EN, tenim 7 Copes del Rei i també 3 Copes catalana. Per mi és un èxit tremendo i a més és un club que és també de base, que també és de barri, encara que diguin que no, també és de barri. Home de barri, i a més té un soci que aquí treballa i que aquí el coneixem molt, sobretot per la seva llengua mordàs. I a mi fa molt, això per descomptat, això vol dir que és el Carles Flavià. El Carles Flavià. És un home del club, ve cada dia, també tenim en Pepe Rubianes, tenim molta gent tant de la cultura com l'esport, com artistes també el tenim. És un club que està obert a tothom. Jo, repeteixo una vegada més, m'enorgulleixo molt de ser president i poder celebrar els 100 anys del Club de Barcelona. Doncs ens podria avançar algunes cosetes de com se celebraran aquests 15 actes hi han previstos? Miri, de moment es va fer, l'any passat es va fer ja els campionats d'hivern a la piscina, que va fer ja el trencament d'entrada ja dels 100 anys, que vam fer els campionats d'Espanya d'hivern, a la piscina nostra de 25 metres, que va ser un èxit tremendo. Per què li dic això? Perquè hi ha gent que coneixia l'historial del Club de Barcelona, però molts encara no han vist, d'arreu d'Espanya, no havien vist encara la instal·lació del club, i quan van entrar allà van quedar meravellats. El segon punt que vam fer, que va ser la Copa Nadal, que és l'única prova que es fa sempre el dia Nadal, i aquesta prova s'ha fet durant 97 anys, només no es va deixar de fer els 3 anys de la Guerra Civil. Però sempre s'ha fet, i això ja és l'inici. Ara ja estem immersos ja en el centenari, tenim un projecte, tenim el llibre d'or, per descomptat, volem fer l'acte final, l'inici de l'acte al Palau de la Música i l'acte final de cloenda de tot el centenari, que farem diverses coses més, o ho farem al Saló Nàutic, al Saló Marítim, o bé a la llotja de la Plaça Palau. Per mi això és molt important. I a més, durant aquest any que tenim que fer, cada secció, que tenim 10 seccions, cada secció farà una acció esportiva i social. O sigui que nosaltres tenim natació, waterpolo, tenim salts, tenim atletisme, tenim rugby, tenim petanca, tenim vela, tenim triatló, o sigui que tenim 10 seccions més. Un club poliesportiu realment, oi? Totalment poliesportiu. I quan arriba, senyor Sebastià Millans, porta ja, ha completat 12 anys a la Jo ja porto aquí, porto 12 anys. Vaig agafar jo el mando l'any 96, que va ser una condició de fer un gran canvi. El Club Natació Barcelona, com a decà que és de natació, no es podia quedar mai parat. Jo crec que totes les juntes directives no poden estar mai parades. I com vam agafar nosaltres, va ser el 96, vam preparar l'assemblea el 97 i es va fer l'aprovació d'un plan d'execució i va ser com vam fer el gran salt del segle XX al segle XXI, que és amb les noves instal·lacions que tenim, amb la piscina olímpica de 50 per 25, tot el que hi ha dintre, o sigui que vam ampliar de 12.000 metres quadrats a 24.000 metres quadrats. Això per mi ha sigut un èxit tremendo, i això és gràcies als socis. Un punt també molt important que va ser el club va ser l'any 1986, quan un 21 o 22 de febrer van entrar les senyores. Aquell dia el club es va salvar. Això ho dic amb molt orgull. Ens vam deixar entrar? Ho dic amb molt orgull perquè era un club que era tancat només cap als homes. I a partir del 86, 21 o 22 de febrer, aquell dia van fer referèndum i van entrar les senyores. I aquell dia realment tinc que dir que el Club Natació Barcelona es va salvar. Doncs no fa tant, eh?
Doncs farà, mira, del 86, farà 20 anys, no? Mare meva, fa poc, eh? Sí. Fa poquet. Eren reacis, però vamos, tinc que comprendre que les senyores porten l'ego de casa, porten el marit, home, i que també hem de fer natació, i que tenen que fer natació, i a més van entrar moltes, i ara tenim potser aquelles persones, tindríem potser unes 3.000 persones de senyores. Quantes hores s'hi està al club, vostè? Jo, quan la senyora em diu el dia que no em trobo bé, em diu, escolta, que no vas al club. Jo vaig al club. Baix a les 9:30, surto a les 2, entro a les 5:30, surto a les 9. O sigui, que la senyora em diu, no trobes bé avui, que no vas al club? I vaig sempre al club, o sigui que no. I ho faig amb molta il·lusió i molt de carinyo, perquè és una cosa que això ni pagat es pot fer. Jo dic una cosa molt senzilla. Les persones que volen ser membres d'un club així, directius, presidents, directius, d'un club com el nostre, es té que tindre molta fe i molta afició per poder-ho fer. I escolti'm, què li agrada més, portar el club o estar a l'Ajuntament de Barcelona? Portar el club. La regidoria d'esports. Em va fer molta il·lusió com a fill nascut a Barcelona, em va fer molta il·lusió, això per descomptat ens agrada, no? I arribar a ser conseller de regió a l'àrea d'esports de Barcelona. Però repeteixo, el dia que em van nombrar club del president Club Natació de Barcelona, aquell dia per mi va ser la panacea. Doncs, senyor Millans, moltíssimes gràcies per haver vingut a l'Ola Barcelona i que vagi molt bé aquest any del centenari. I confio que ho farem i farem una cosa digna de l'historial del Club Natació de Barcelona. I no, i espero que sigueu, i espero que vingueu allà, que ja estareu assabentats i estareu convidats per descomptat. Molt bé, moltíssimes gràcies. A vosaltres. Raül, moltíssimes gràcies. Després demà. Després dels